Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, l'Esperit conduí Jesús al desert perquè el diable el temptés. Feia 40 dies i 40 nits que dejunava i quedà extenuat de fam. El temptador se li acostà i li digué: «Si ets fill de Déu, digues que aquestes pedres es tornin pans». Jesús li respongué: «Diu l'Escriptura, l'home no viu només de pa, viu de tota paraula que surt de la boca de Déu». Llavors el diable se l'endú a la ciutat santa, el deixa dalt la cornisa del temple i li diu: «Si ets fill de Déu, tira't d'alt a baix. L'Escriptura diu: ha donat ordre als seus àngels que et duguin a les palmes de les mans, perquè els teus peus no ensopeguin amb les pedres». Jesús li contesta: «També diu l'Escriptura, no temptis el Senyor, el teu Déu». Després el diable se l'endú dalt una muntanya altíssima, li fa veure tots els reialmes del món i la seva glòria i li diu: «Tot això t'ho donaré si et prosternes i m'adores». Llavors li diu Jesús: «Vés-te'n d'aquí, Satanàs. L'Escriptura diu: adora al Senyor, el teu Déu, dona culte a ell tot sol». Llavors el diable el deixà estar, i vingueren uns àngels per proveir-lo. Com ressona en mi el fet que Jesús, el fill estimat, hagi passat pel desert? També jo, com a batejat, conec deserts, moments de prova, de silenci, de dubte, de cansament. Hi ha deserts familiars, professionals, espirituals, deserts de solitud o d'incertesa. El desert no és necessàriament absència de Déu, pot ser lloc de veritat, de purificació, de retorn a l'essencial. Em pregunto, quines són les meves temptacions més subtils? Convertir les pedres en pa. Buscar solucions immediates sense esperar el temps de Déu? Llançar-me del temple, necessitar que els altres reconeguin la meva fe o el meu valor? Acceptar petits compromisos amb el poder, amb la comoditat o amb l'aprovació social, per evitar conflictes o assegurar estabilitat? Jesús mostra que la filiació no és privilegi, sinó confiança. Que la fidelitat no és espectacular, és perseverant. I que cada batejat està cridat a viure el desert no com a derrota, sinó com a camí de maduració en la fe. El desert no és el final. Després del desert comença l'anunci. La fidelitat amagada prepara la fecunditat visible.